Bé, continuem amb el programa. Ara anem en directe cap a Barcelona, al districte de Sant Andreu, per parlar de l'escletxa digital o tecnològica de gènere que encara hi ha avui en dia. Penseu que a Barcelona les dones només ocupen el 26% dels llocs de treball del sector de les tecnologies de la informació i de la comunicació. I quan parlem de posicions tècniques, aquest percentatge baixa fins al 8,6%. L'Ajuntament n'és conscient i posa en marxa projectes que acabin amb aquesta escletxa, com els que ens presentarà avui la Laura Riu. Anem cap a Barcelona. Laura, en què consisteix exactament el projecte que ens presentes avui? Bona tarda. Bona tarda, Quim. Doncs el projecte es diu Barcelona Femtech. És un projecte pioner que ha començat aquest any i l'Ajuntament de Barcelona, conjuntament amb la Fundació Formació i Treball, han seleccionat a 50 dones, 25 de les quals les esteu veient en aquest moment perquè han començat la formació just al mes d'abril. Les altres 25 ho faran al mes d'octubre i tot amb l'objectiu de que quan acabin aquesta formació, aquests 6 mesos, es convertiran en programadores full stack. Què vol dir això? Doncs en professionals que es dediquen a crear, mantenir pàgines web. Parlem abans de res amb la Anna Gambús, que és la tècnica d'inserció i intermediació laboral de la Fundació Formació i Treball. Anna, exactament per què creieu important que existeixen programes com aquest o projectes com aquest i quin és l'objectiu? Doncs, per una banda, el projecte Barcelona Femtech vol incorporar a 50 dones en el mercat tecnològic que venen derivades dels serveis socials perquè tenen una situació de vulnerabilitat i, per altra banda, el sector tecnològic és un sector que està creixent, que hi ha una forta demanda i que realment té poca participació de dones a dins d'aquest sector. La Noelia Torres és la responsable de l'Escola Barcelona Factoria 5, que està justament amb un alumne. Què aprenen les alumnes en aquesta formació i quines són les sortides laborals que poden tenir després d'aquests 6 mesos? Elles estan desenvolupant una formació intensiva durant 6 mesos on aprenen les tecnologies més demandades del sector digital per a la programació de pàgines web i aplicacions informàtiques. Durant aquest curs, de forma intensiva, es preparen molt bé perquè tenen molt de talent digital que les empreses necessiten i també adquireixen les competències transversals necessàries per entrar al mercat laboral en unes condicions molt òptimes. Parlant d'empresa, és important la formació, però tornem a l'Anna perquè és sobretot important la inserció després. Exactament. És un sector que realment hi ha una forta demanda, que les pot capacitar per tenir un lloc de treball tècnic i amb bones condicions laborals i que realment està molt demanat aquest perfil. Anem a parlar amb algunes d'aquestes participants, per exemple la Rosa Angeli, que té 28 anys, si no m'equivoco, és de Venezuela, fa 2 anys que va arribar. Com acabes tu en aquesta formació i quina ha estat la teva trajectòria? Bueno, anteriormente ya había hecho una formación de auxiliar de almacén, la culminé y Barcelona Activa me informó sobre este nuevo proyecto. També tenim a la Pepi Martín. Ella en té 51, com podeu veure, doncs hi ha participants de moltes edats, des dels 21 anys fins als 61 anys, o sigui que el ventall és molt ampli. Pepi, explica'ns també la teva història una miqueta, perquè suposo que el perfil o la trajectòria és molt diferent, no?, a la de la Rosa Angeli. És molt diferent. Jo m'havia dedicat tota la vida al sector de l'aeroport. Aleshores, amb el Covid, haig de replantejar-me la meva vida professional i canviar de via. I l'oportunitat és superbona. Et vols dedicar en un futur al manteniment, a la creació i manteniment web? Vull dedicar-me a això com a experiència d'usuari, que és el que més m'interessa, i espero. Què opines de la bretxa digital en quant a les dones? Espero que amb aquestes formacions això acabi. És el que volem totes. Aquest és el nostre desig, Quim. De fet, el que dèiem, l'objectiu és que en els propers 6 mesos aquestes dones acabin trobant feina i, sobretot, tenir aquest missatge clar i acabar el programa amb aquest missatge d'empoderament a la dona perquè acabi dedicant-se a aquestes professions digitals i tecnològiques i acabar finalment amb la bretxa que encara existeix al segle XXI.